Què tal? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a l'episodi número 16 de la temporada 2. Vamos. Episodi especial perquè viurem la primera part del Barça, que és un partit que ja l'heu vist, ja sabeu com ha acabat, tota la pesca, però aquí el veurem en directe mentre fem un podcast. Jo agilitzaré perquè aquest estarà neuròtic mirant el partit. Jo també, o sigui, m'agradarà veure el futbol, però vull dir, jo sabré portar la comunicació a l'hora de veure un partit perquè esteu acostumat a retransmetre partits, mirant-ho, tal. Ahir vaig anar a l'Espanyol Girona, parlarem també d'aquest partit ràpid. Dit això, ràpid, què tal la setmana? Com estem? Doncs, en primer lloc explicar que hem estat 2 setmanes ausents. Absents, correcte, absents, s'ha de parlar bé aquí des de la Fundació. Per un tema personal, familiar, al final quan et deixa una persona doncs hi ha moments difícils, no? Però s'ha d'estar allà, s'ha de seguir fent vida i volia dedicar aquest capítol avui a la meva àvia. Aquest capítol el dedicarem a la meva àvia, Don Borros, i ja està, tio. Al final la vida segueix, molts moments junts, molts moments passats, i s'ha de seguir, la rutina segueix, la vida segueix, i com diem sempre, la memòria, hermano. La memòria, no? Que els records els tenim sempre allà i és el que ens ha d'impulsar, seguir el dia a dia i ser la millor versió de nosaltres mateixos, no? I ja està, a partir d'això doncs també hem començat projectes nous, projecte psicologia, projecte nou. Has començat psicologia? Hem començat ja. Com si no ho sabés. Sí, hem començat ja i bueno, molta feina. Jo no, has començat tu. Exacte, correcte. Clar, picuem aquí amb el Badia, però sí, nous projectes, nous reptes, seguim amb la feina. I ja està, i avui això, el primer dia que farem aquí un directe, una gravació en directe del passat, de veure com va el Barça, només la primera part, perquè tampoc es faci molt avorrit i tal, i això, intentar buscar moments de show, no? Moments de show. Teu titular del cap de setmana? El meu titular del cap de setmana seria un titular molt clar. No cal que l'apuntem, no? No falta. Es compleixen 8 anys del millor dia de la meva vida, doncs Sant Sergi i Roberto. Podries dir quin dia és el teu... No cal l'any. En què cau? El dia, jo sé el dia. 8 de març. Dia polèmic, no? Dia de la dona... Vols explicar què fas el 8 de març? Aquest any no ho vas fer. Aquest any no ho he fet, imagina't, aquest any no ho he fet. No estava en el meu millor moment i aquest any no ho he fet. Però sí, jo sempre el que vaig és penjar cada dia el 8 de març aquest recordatori de fa ja, 8 anys, aquell 2017 que estàvem a París, d'aquella remuntada èpica contra el Paris Saint-Germain, tot el col·legi, tota la fundació... Poca gent he vist, per exemple, el Siurana, mai l'havia vist plorar per futbol. I aquell dia vaig veure molta gent plorar per futbol. Aquell dia va ser molt fort aquell dia. Bueno, va ser això, un episodi, un capítol èpic, jo crec que no veurem mai més a les nostres vides, d'una remuntada irrepetible, i tot el col·le unit. És a dir, no és només que... Perquè pot arribar a passar, jo crec que de cara a per això, quan arribem al... Bueno, si hem arribat al 2100 Ves ficant la prèvia, no? Una mica? Sí, ara anirem ficant la prèvia ja. Ho podem veure algú així, una remuntada així. Amb el Bar és més complicat, perquè aquell dia va ser un dia també de robo. Però no és només el dia, no és només la remuntada... No, digues, igual que Tequín al PSG... No, clar, Tequín és un robo escandalós. Però això, és el més enllà, està tot el col·le unit amb tots els teus amics, no? Un dia especial. Ho recordaràs sempre, eres jove, tal... Érem joves, és l'èpica... També som joves, tenim 25, tampoc en som aquí de més... Joves vull dir que tenies l'edat aquesta que... Ostres, 17 anys, 18, la gent, i ja està. Jo era d'Espanyol, ho vaig veure el partit d'alt, i evidentment... Jo m'imagino... Tu amb els ultres del PSG celebrant el gol de Cavani. Jo en aquell moment era molt anticuler. Quasi et torrem. Jo en aquell moment era molt anticuler. Tu celebrant el gol amb els francesos. Ara, per exemple, m'hagués quedat... Me n'hagués sudat, en plan... No em dóna igual, o sigui, jo veure aquests partits. Però, per exemple, a mi em posa més ganes de veure el partit de demà que el d'avui. L'Atlético Madrid, per tot, o sigui, demà ha de ser una encerrona, jo, saps? En plan, a mi el futbol m'agrada, com ahir el d'Espanyol Girona, m'agrada quan salten els jugadors, tal. Exacte, però vull dir, demà ha de ser, o sigui, encerrona. José María Jiménez, demà, minut 5, li ha d'haver fet un bocata ja a Vinícius, la grada, que és... No dic res d'insult racista, però la grada que apreti, després el Xolo, saps? S'encari amb Ancelotti... La tortuga nerviosa, tal... Exacte, que després apareixi Julián i s'encari una mica amb Asensio, saps? Correcte. Anar una mica així, llavors, tal. Per mi el títol del cap de setmana... Quin seria, Ramon? Seria... Llarga vida als derbis. Llarga vida als derbis. Tot i que, com va dir Quique Cárcel, l'Espanyol és un equip de primera i el Girona encara s'ha de guanyar. Jo no sóc anti-gironí o anti-tal, jo vull amb més equips catalans possibles a primera divisió, m'agrada això, és com... A mi els derbis, derbis o partits així grans, de rivalitats, al mi el que m'agrada, a part de... que dius, hòstia, és
El és catalanisme, gradient, catalanisme, no? No, però no el radicalisme, no, en general, com demà el Atlético Madrid, el tema aquest de dir, hòstia, és una rivalitat de ciutat, anem a 90 minuts a voler-nos matar filosòficament parlant, però després serem tan amics, tant no sé què. Pots començar a ficar el partit? No sé, l'himne de Champions, que surti també el minut de silenci, que aquí també ens... Aquí ens ho xaparan si fiquem el pirata o no? En directe aquí. Per aquí no paguen ni Cristo, Com t'enviarà una multa al senyor... El senyor qui? El senyor Tebas? El senyor Tebas, i ja veuràs la gràcia que et farà. Ho has dit tu, a més, perquè és el teu mòbil. Jo t'he dit que si vols jo ficava l'Orange. Si el senyor Tebas té el temps per venir a perseguir aquí agitando el cuero, escolta, que vingui aquí encantat. Ens farem famosos, no, llavors? Bé, doncs tal qual, tal qual. Dit això, ara que ja et ficaràs del cap de setmana, el partit del Barça, ara hi haurà un minut de silenci, des d'aquí també enviem les nostres condolències per la mort del doctor Carles Miñarro. Carles Miñarro, correcte. Just ara per allà el partit a l'hotel. Correcte. Al final el partit no es va jugar, evidentment, a mi em sembla totalment raonable. O sigui, la gent que diu que no s'ha jugat per favorecer el Barça, no sé, que em sembla una barbaritat. Tot i que crec que en general tothom és evident que... l'altre mòbil perquè aquest d'avui no funciona. Avui t'abandono el Ramon. Però fico jo el d'esto... No, espera, pillaré l'altre mòbil. Jo mentrestant... Avui és un programa en directe, un programa... I, bueno, això que et deia, i des d'aquelles condolències, i després, evidentment, el Madrid guanyant, patint com uns cabrons. O sigui, el Madrid del cap de setmana era, bueno, vamos a hacer lo que podemos i ja veurem. Correcte. I... Quan tu vas jo torno, tio. Ja el tens? Clar, però jo el que vull... Jo el que no vull és... Bueno, per l'internet, que no tinc giga, o sigui, no tinc il·limitades. No us et comparteixo. Què t'està dient jo? Vale. Pensava que no el tenies, tu. Sí, t'ho dic. Hòstia, tio, ja estem aquí de puta. Però si t'ho vaig dir ahir. Però bueno, la gent ja, clar, és que és fort, perquè nosaltres estem aquí talep, pendent com acabarà, i la gent ja l'ha mirat, ja sap si el Barça ja està a quarts, si és un drama realment el que estem vivint, hi ha hagut una remunta, no et comparteixo amb el meu personal, perquè amb el de la feina... Però què collons, amb el de la feina, no? Bueno, no, amb el meu personal. I, bueno, què dèiem, tio, que estem... I després, Don Pepe Bordalás, no? Don José Bordalás i la Bordaleta, que... Bueno, ens fa un favor al Barça, realment. La valia córrer amb l'expulsió, i després, evidentment, Arambarri i... Punt d'accés, ja el tens. Arambarri i... Arambarri, el doblet d'Arambarri, que va quedar enrere el gol de Sorloz. Què vols, la contrasenya? No. No te'l pilla? Moto G. Moto G6, aquest, ja el tens, vinga, a dentro. Enxufa'l, va. Cantem alineacions o què, una mica? Sí, espera. Hòstia, vaya merda inici de podcast estem fent, tu. Bueno, tio, a la gent li agrada, l'espontani i tal. Per cert, ara m'he ficat jo ja una mica, com ja comença a agafar el seu format ja important, la Champions asiàtica de Ronaldo... No és asiàtica la del Ronaldo, no? Com es diu la Champions? No, és... Quina barbaritat estàs a punt de dir? La del Ronaldo no és asiàtica, però com es diu? Sí, es diu la Champions asiàtica. Sí, es diu Champions asiàtica, vale. Pues me l'he ficat ja favoritos, l'asiàtica i la de l'Inter Miami de Leo Messi. Bueno, mira, no sé. Per què? Per veure l'Hilal i l'Inter de Miami de cara al Mundial de Clubs que el Barça no hi juga. Correcte. Molt bé. Correcte. Però bueno, el que... Alineacions, cantem alineacions o no? Espera, del cap de setmana simplement això, partit... I bueno, ja seguirem parlant, mira, Ricard Pruna, veiem com surt Ricard Pruna emocionat, evidentment. No, va ser dur, va ser dur. Cap de servei dels metges del Barça. Va ser dur, realment. I bueno, sembla que ara es farà el minut de silenci per la mort de Carles Miñarro. Carles Miñarro, 40 anys, tio, 40 anys... No, espera, perdó, primer ara estan sortint els equips. Si vols anem amb l'11, hi ha el seu i tal, i el comentem una mica, Chesney en porteria, i amb el senyor Koundé, defensa de 4, defensa de 4, amb Koundé, Koundé, Araujo, Íñigo i Valde, mig del camp amb Pedri... no juga Covarsí! Es van expulsar contra el Benfica, tio, espavila. Mig del camp amb De Jong, Pedri i Dani Olmo, i a dalt Lamine, Lewandowski i Rafinha. Lewandowski, que no va jugar el cap de setmana, semblava que no jugaria per petites molèsties, de fet no va tenir la convocatòria al final, perquè ens va jugar el partit, i... Amb què juga el Benfica, tu saps o no? I llavors, avui torna, el Benfica que juga Palidis deu jugar a dalt. Palidis a dalt. I la resta sí que no... Porter Trubin. Trubin, aquí fica. Otamendi, Silva, Araujo, dalt. Hòstia, no juga al lateral esquerre. Està sancionat també. Hòstia, tio, et pots informar? És que, Josep, la gent aquí no s'informa. Però si era dels millors. Va, que està a punt de sortir els jugadors. Era dels millors. Clar, però si està sancionat... I la lien al gol de Rafinha, perdona que et digui. Mig al cap juga Florentino, no? Florentino, hòstia, que no va jugar a la nada. No. Hòstia, Florentino, que és bo. Florentino Luis, correcte, Cocu, Aursnes... Cocu, aquest, top.
Sí, Akturklu i aquest que no és dolent també. I Alex Nederloop aquest. No, però no és el de... I el Di Maria no juga tampoc, no? Està lesionat. Però hi ha un que va jugar al partit de l'anada que també està sancionat, un dels extrems. Crec que és el danès. Pot ser? Que no juga el danès? Va. No. No hi ha cap danès. Sí, danès és el Va. No, però no és Va. No hi ha cap altre. No és danès, era el noruec. Res, doncs no sé, hi havia un altre que no jugava, però bueno, és igual. Dit això, ara estan sortint els jugadors, són eliminats, bueno, encara no són eliminats Champions, estan posant els jugadors. Com veus tu el partit d'avui? Creus que el Barça patirà? A veure, el partit d'avui... Em fiques un gol en té. Sí, just el partit d'anada no en té, però... I bueno, no hem comentat, l'anada és un partit del Barça de rècord, per el que van dir, de supervivència, d'estar més de 60 i pico minuts... Són eliminar Pita Montjuïc, Pita Montjuïc. Aguantant amb un home menys, guanyant el partit... No, el tancarà l'himne, no? Bueno, sí. Vull dir, vindrà Tebes i el tancarà. Tira. I hòstia, s'ha dit que el Barça és una gestió de supervivència. I d'això el Barça no mereixia guanyar ni en broma. Et diré que abans, segons com, mereixia guanyar el Benfica. Bueno, és el típic partit que Chesney treu tot el que tal, el Barça té la puta gol de Rafinha perquè és l'error de la defensa, li toca les cames de l'altre perquè si no se'n va fora i marca, però bueno, també és, jo t'ho dic, aquests partits són els equips dels guanyadors, tal qual, d'aquest Barça nou, que diries guanyen lligues, d'aquest Barça del notarismo a Xavi de fa 2 anys, i què tal, llavors que es veu que és un equip unit, un equip on tots van a la una, a veure, és un partit on no s'hauria de patir, on el Barça hauria de guanyar plàcidament, tampoc de pressa molt menys, però bueno, intentar encarrilar la primera part amb, si pot ser un golet, si poden ser dos perfecte, però bueno, no deixa de ser un Benfica, un tot Benfica que ja et dic, no ve tampoc amb tots els jugadors disponibles perquè han sancionats, però bueno, que no serà un regal, no crec que sigui... Jo crec que el partit, o sigui, sincerament, veient les últimes actuacions del Barça, t'ho dic que el Barça jo crec que aquest any és un Barça que t'ha demostrat que en moments ha sabut patir, que el Barça Xavi el guanyaven allà, i a Europa i tal. Crec que si s'adelanta el Benfica pot haver una mica run-ru, sí, però pot haver una mica run-ru. O sigui, jo penso, si el Barça marca el primer, crec que el Benfica ho tindria ja molt difícil, perquè el Barça adelantant-se i tal, però aquests minuts en què si de sota era una cagada o alguna cosa d'aquestes, vull dir, quan va passar el Covarsí, estic segur que tots els del Barça van venir els fantasmes de passat, de dir, hòstia, ja hi tornem, competir a Europa, com diria, el meme era lo siento però no se me da de Messi, saps? Correcte. No, ja veurem a veure què d'això, però bueno, tot així veig un Barça que tot i que li pugui passar un desastre de rebre un gol al principi, és un Barça capaç de reaccionar. Hòstia, també hi ha Araujo els capitans, Sí, molt mítics. No, és un Barça que s'ha vist, que enflicta aquesta capacitat. I ja veurem, a partir d'aquí ja veurem. No et dic que no estigui nerviós, ni molt menys, en uns vuitens de final, però bueno, és un Barça que també, mira, desgraciadament amb el del Miñarro ha pogut descansar i també si no vindrien més justos en aquest sentit, no? Bueno, hi havia molta rotació, no? Els Erics, Fermín i tal haguessin jugat al cap de setmana. Casadors, correcte. Ara seguirem el partit del Barça, parlarem durant, jo crec que aquí del Barça parlarem molt durant tot el partit, ara aquests 45 minuts que juga. M'agradaria, per això mentre tenim de parlar dels altres partits, comencem si vols el d'avui a les 9 de la nit al PSG-Liverpool. Partidó, no? Liverpool és a Anfield només? A Anfield. Va ser un 0-1 injustíssim. El partit d'anada, Alisson treu. Alisson treu i retreu. És Yashin, Alisson, no? No, és un partit injust, partits d'aquells que dius, hòstia, no s'entén. Tot i així també et dic, ojo amb el PSG perquè juga en fi. No, el PSG està jugant, o sigui, el PSG jo crec que em recorda el Barça de Luis Enrique, aquell que semblava un equip que era bales posada... No pots comparar Neymar, no pots comparar Neymar, Suárez, Messi. Minut de silenci era per Carles Miñarro. Tots aquí ficats. Tots aquí donant... Bueno, aquest partit es guanya per Carles Miñarro. El respectarem. Home, i donem suport. Donem suport sempre. Mira, Ter Stegen es veu aquí. Què vols fer? El minut de silenci també, el podcast? Bueno. No. Ja està canviant, ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Estàs parlant tot el rato. Minut de silenci simbòlic. Mira la jaqueta d'Helena Fort. Qui és l'Helena Fort? La vicepresidenta, la vicepresidenta i la com es diu la... No la conec. La portaveu. No, que del partit del PSG que dic... la delantera. Bueno, Dembélé està a un nivell excels, Bárcola també, el delanter nou aquest, Kvaratskhelia, és un bon fitxatge. també juguen bé, però Kvaratskhelia... I al mig del camp... Hòstia, tanca notificacions, això va d'això. Jo no tinc notificacions ficades. De Flagisco. No, de WhatsApp dic, i no diran res de WhatsApp. Ara ho faig. Clar, perquè he vist que comencen a enviar WhatsApp, si no ve d'aquí. Doncs sí, tancar-les per si de cas.
Doncs sí, no, jo crec que el PSG donarà la guerra i no ho tindrà fàcil el Liverpool, I et diré més, no descarto ni molt menys una remuntada. Tot i que són probablement els dos equips que estan més en forma d'Europa ara mateix, O juntament amb el Barça també, però ja veurem. I bueno, els altres partits, el Brujas i això, amb l'Atlante no va donar pràcticament la cara, van rebre 1-3. L'Arsenal també ha passat. L'Arsenal ja ha passat contra el PSV, que és el rival del Madrid, i bueno, el partit del Madrid, que va ser un 2-1, bueno. Sí. La bola ja roda al Nou Camp. No? Tranquil, s'ha de fer un podcast, no estiguis com a això, pilota i tal. Bueno, és un nou format, tio, format en directe. Però el que et deia del... Però es pot estar aquí, mirar el partit i comentar tranquil·lament. No mirarem a la càmera molt i ja estareu passant amb el Cafato també, no? Però dic, el partit del PSG el que volia dir és que hòstia, em recordava molt aquests jo al mig del camp del PSG, bueno, espectacular, és que estan mirant com a l'ordinador el partit i el Barça a la tele i després per mi el plat gros que tenim de Champions de demà és la demà jo passarà al Madrid, és el que anava a dir, tinc com penso que l'Atlètic és dels pocs que no es pot cagar a sobre perquè és l'Atlètic, penso que l'Atlètic i el Barça són dels pocs que no es poden cagar a sobre, però veig el tripartit, avui comentàvem un dic, és el tripartit que l'Atlètic s'adalanta 0, apreta que flipes al camp i remunta el Madrid. I al 86 et marcaran el 1-1, el Madrid passarà i bueno, lo de sempre, Courtois haurà parat 8 a mi em sap greu, però el Madrid amb l'Atlètic de Madrid està agafat. Ojo, internada de Frenkie. Primer el Barça, fent ping-pong, res. Mira, Pedri xuta des de fora. Rebut? Res. No, era fora de joc, està en fora de joc, Rafinha. Pues això, jo no crec que l'Atlètic, la veritat, no... Ojalà donés la campanada, però a veure, és un equip renovat, és un equip potent, però... A mi em fa una bomba en defensa, tio, Lenormand Jiménez, perquè l'Englet no arriba, els veig, Galán, suposo Llorente jugarà a lateral dret, i després el que em fa por és que no va rotar el cap de setmana a l'Atlético. No va rotar, o sigui, correcte. Fora directe. El cap de setmana Atlético, o sigui, jugant Griezmann, Julià, o sigui, jo el que pensava cada setmana, tio, a més perds 2-1, saps? O sigui, ja que tal, fots a Sorloz Correa dalt, surts amb... bueno, l'anglès es va lesionar, saps? Però surts, jo que sé, amb Reinildo Lenormand, Molina sí perquè potser no juga, a la banda esquerra bueno dalt, i a dalt fots Riquelme, és que més tens jugons, fots Riquelme, no tenen Lino nacional. Lino... Va jugar Lemar la segona part, que feia anys que no veiem, vull dir, feia temps. Clar, és que mig de camp, per exemple, el problema és que De Paul juga 40, o sigui, De Paul i Barrios no han rotat. De Paul van jugar 90 minuts contra el Barça, 90 minuts al cap de setmana, 90 minuts... No, el cap de setmana no va jugar, contra el Getafe... No, l'anterior sí, la Copa juguen 90. El cap de setmana entre la Copa i el camp del València juguen 90. El dia al Madrid... barretina de condena, no. El dia al Madrid, bueno, 90 no sé, potser 70 perquè els canvien, però vull dir, mateix, són titulars. I és veritat que juga 45 minuts cada un d'ells al cap de setmana. Però, hòstia, Cholo, hijo mío, què és el que jo dic? O sigui, a l'Atlético... Si arriba a la final de la Copa i eliminar el Madrid a la Champions, ja ha fet la temporada. Sí. Després et dirà, no, volen arribar a la final, el que sigui, sí, però l'Atlético arribes a la final de la Champions, de la Copa del Rei, que la pots guanyar, i arribes mínim als quarts de la Champions, i qui sap si a les semifinals, i potser alguna més, i ha fet per molt que estar-se a la Lliga, ja has fet la temporada. La gent dirà, hòstia, el Cholo, ha vuelto el equipo del Cholo, no sé què, estem d'acord. Correcte, correcte. Ojo, l'internada de Benfica... I vull dir, no sé, en plan... Cagòmetro. Fora joc, tranquil, estàs molt nerviós. Cagòmetro, Ramon. No, correcte, han fet tota la temporada, és veritat, estaria feta ja. Bueno, a veure, també sabia que si rotava en Lliga i clar, la Lliga també està allà, l'Atlètic, però sí, clar, els no han rotat, s'han desgastat i han perdut. Si rotes i perds, doncs bueno, almenys vas amb tot disponible contra el Madrid. No ho sé, ja veurem. És clar, anèmicament el de Getafe una mica els tocarà, jo crec, Perquè clar, si ho tenien guanyat 2-0 i el remunten un 2-1, un Getafe que no et juga res. El 88 i 92. Encara t'expulsin a córrer el 84, com diria Cristóbal Soria, no se juega más. No se juega más. Que parlant de Soria, ojo amb el Sevilla, que està allà... Bueno, segur... Bueno, Juque, vaya golazo de Juque. Vaya golazo de Juque. Bueno, està fotut Vargas, per això et vaig dir que no d'això. Però en principi et diuen que s'ha de seguir jugant Vargas, Però el Sevilla per mi sí. Bueno, és com està ara la Lliga. I el descens, si vols ara anem a parlar una mica de la Lliga i tornem a la Champions. L'Espanyol ahir tenia els 3 punts que eren ja en situar amb 30 punts, tot i així amb 30 punts encara estàs a només 4 al descens. Aquest any jo crec que el descens, per molt que es digui, estarà apretat. Jo crec que el descens, el Valladolid està descendit, sí, però jo crec que es diu que la salvació estarà amb 36-37, jo crec que estarà més alt, està tot super apretat. L'Espanyol, per exemple, és el que està 3 posicions per sobre i està només 2 punts al descens, pots baixar la següent jornada. I
I clar, és una... O sigui, bueno, es va al partit del Villarreal i ahir Espanyol competeix. La Joan Garcia, has vist la parada que fot a Ángel Herrera? Sí, que li treu una mà, no? Però has vist... Però xuta Ángel tal i Sí. treu una mà a bocajarro. Però no li van ficar tant al Sofascore, li van ficar només... No, al Sofascore li fiquen, jo no vaig mirar, al Sofascore li fiquen 6, li fiquen 10, que per mi és Ja, un partit de ja, 10, ja. perquè fa una parada, i Marca li fica 2, Un. que per mi la no, parada li fica un, 2 punts, vull dir. Correcte. Llavors, per mi, el partit de Joan és de 6 punts, que és el que et va fer tu. Després, si hagués parat el penal a Estuani, sí que és un partit de 10 de 10, perquè salva tal. Jofre fot un golàs i després té molt bon equip. El Girona és veritat que no juga gaire bé ara, i està, bueno, el Girona, de fet, és l'equip que marca per sobre l'Espanyol, és el Girona. El Getafe ja té més punts que el Girona. L'Espanyol, si guanyava, el ficava a la lluita pel descens. Jo crec que no, el Girona, però el Girona, mira, tio, els canvis van ser Porto, Estuani és veritat que ja està jubilat, però bueno, però rendeix. Danjuma, Arnaut, molt fi. Ojo, Lamin, claro. És Pedri. Pedri, Lamin, molt fi. Xut fluixet de Lamin i atura... Què anava a dir? Danjuma... Drevil, aquest. Com es diu el porter? Turpan. No, Turpan és l'àrbitre. Turpin. Turpan és l'àrbitre francès que pita el dijous. Saps qui pita, no, demà? A veure si et sona. I me'l saps dir. És mític àrbitre de tal. Àrbitre polac de la Champions. Marciniak. Vale, digue'm un italià. Un italià. Hòstia, tio, pensava el vull dir... Era, quin era el Orsato. Mític. Després com es diu... És mític Marciniak. Marciniak és un mític. I després com es diu el Netherlands? L'holandès? Hòstia, no és Clattenburg o alguna cosa així? Sí, pot ser. Sí. Què més? Clattenburg. Hòstia, no ho sé. Què vas? No ho sé. Espera el partit per... Insults racistes? No, pel Ramadà, potser? És veritat, algú ho van dir al Ramadan, no? Que jugava un paper important al Ramadan. No vaig entendre. Sí, perquè he entès que feia així i entenc que és per... que potser era per algú de veure. Bueno, no sé, ara de moment no segueix el partit. Suposo que no sabrà, de fet encara no és... No? No ha caigut encara la nit del tot. Però crec que és així. Hòstia, quin àrbitre més típic, tio. Hòstia, no ho sé, tio. Hi ha anteriors Howard Webb. Howard Webb, el calvo. Tio, com es diu? No, el mític també. Un que era turc, tio. Sakir o alguna cosa així. Sakir, mític. Hòstia. Bueno, sempre són de països que no són d'Espanya. L'arbitratge és una merda i que tiran... Espanya que tira... Clos Gómez. Clos Gómez. González, no? Me fa de fuerte, Aquest no em sona ja. Tio, és el calvo. De la Lliga Espanyola? Sí. Hòstia, no, aquest no el recordo. Sí, és durantíssim. Ojo, el Benfica toca bé la bola, I el primer. Ojo, el Benfica que arriba bé, tio, el Benfica fora de joc. Ens fotem aquí a fer una anàlisi una mica... Clar, hòstia, porta la pissarra, La pissarreta, va. Faig un camp. Bueno, com està el partit? Explica'm la formació. Què veus de moment al partit, Ramon? Aquí una anàlisi, no? Llavors aquí tenim els jugadors del Barça, que podríem veure molt. El Benfica està atacant cap allà, no? Veiem la línia del Barça, com sempre, al mig del camp, si el fem aquí. Molt fi, Ramon. La línia del Barça està... Ets l'ingeniero, podríem dir, no? Jo és que, bueno, estic sense el micròfon, però la línia del Barça la tindria... Molt adelantada, no, Ramon? Aquí, molt fi. A 30 metres la porteria de Szczesny, no, Ramon? De Szczesny. I llavors... El gigante polaco. Aquí estem veient... Alice el fumador. Estem veient les jugades d'atac del Benfica, comencen molt des dels centrals. Otamendi, Nico, no? O des de Florentino, no Pérez, sinó Luis. I intentant picar a l'espai... Picar, no? Perquè tant... I que amagui el primer delanter que entri per la línia, no? A Tragoglu, bueno, el turc... Akturkoglu. I després el noruec, que no em surt el nom ara... Aquest és un nom raro. Vinguin per aquí i vinguin per aquí a picar l'espai i a guanyar l'esquena. Què passa? Espera't, atenció que està atacant... Ojo, Valde, jo crec que està fora de joc Lewandowski. Sí, Ojo, Valde... La rematada i la parada. Fora de joc. Claríssim. Com ho hem vist, Llavors, busquen picar l'esquena dels centrals... Molt fi. Per arribar a la porteria. Què passa? El Barça sap molt bé tirar aquesta línia i de moment està encertant en les dues ocasions que ha tingut i però avui hi haurà Araujo, que Araujo no... Clar, no és Cucú-Cubarsí. Llavors, aquí és on podem trobar, diguéssim, la línia, el problema, que si en una, jo què sé, Araujo es despista, és veritat que Araujo després corre enrere com un... O sigui, és molt bo corrent enrere. Ja, ens podem trobar aquest 1 contra 1 amb Szczesny. Que és la que... Amb Szczesny, molt fi la pronunciació. Què ha passat als últims partits del Barça, també? El que és el delanter pica l'espai, tira una mica enrere el punt dèbil, que és Araujo, i després el segon l'acaba picant però això i trenca el fora de joc. Saps qui ho va explicar, això ja? El mes d'octubre o novembre, en el derbi del Barça espanyol, saps qui ho va explicar? Sí, qui ho va explicar? Lamin Yamal i Pereira, a veure.
Estem aquí fotent per futbol. Ojo! Mira, aquí el tens. Lewandowski, hòstia, que xut més fluix. Sí. Bueno, la primera més clara del Barça, Destaca molt, ara també Passe de Lamine cap a l'atac del Barça. Però això ho explica molt bé Manolo, que és ell el que feia era que Puado, en aquell moment el davanteu, Chedira, picaven, i llavors, o Jofre, i llavors sempre era Tejero des del lateral, que era el que realment tenien la intenció els centrals de buscar en llarg, perquè, com dius tu, picar un, estaven fora de joc, però ja havies fet que dos passetes fes com així. Tiren aquests 25 metres. I de fet l'Espanyol fa 3 gols, 2 els anulen per res, i el tercer sí que és gol de No, va ser un paper de l'Espanyol, Com atacar el Barça? Doncs a partir de Lamine Yamal. Pues també era un Barça una mica... Ui, la finta de Lamine! Vaya jugador. El passe i el gol! Gol! Cap a dins! Una mica, si és un col·làs, la jugada de Lamine Yamal és espectacular. Però una cosa, la jugada de Lamine és un escàndol de Déu i crec que és un... Jo no tinc intenció de fer el passe, jo crec. Jo crec que Lamine té intenció de xutar. Ara ho veurem. S'adelanta el Barça al minut 10. Jo crec que sí, no? Salten les alarmes a de luz. No de Ramon, a de luz. Hòstia, l'he celebrat poc, L'he celebrat poc, perquè saps que... Gol de Rafinha. Sí. L'he celebrat poc perquè tinc dubte que no sigui fora de joc i perquè tinc dubtes que no sigui un misto al xut. Podem obrir aquest meló? De que ara mateix a vegades no pots celebrar els gols si et penses que és fora de joc per culpa d'això? Això és un bon meló. Ara en parlem. Lamine Yamal té la pilota aquí, encara Florentino, el deixa al terra, el lateral no sé on va, es queda centrats, no hi ha fora de joc, sí que fa un passi. Tu creus que és un xut? És un misto per mi. Sí, ara ho analitzarem. Jo crec que Lamine vol xutar i és un misto. Aquí el retalla Florentino es queda al terra. Se'n va al terra Florentino Luis Ojo. Lamine l'aguanta molt bé. És un xut. No sé què dir-te, per mi és un misto de Lamine. Però li surt una per mi és passe, I està on està Rafinha. Per mi és un passe, però bueno, per mi és un misto. La pica i cap a dins, gol de Rafinha i gol de Rafinha. Em pots enviar un WhatsApp diem a 25? 25 i tant, faltaria mai, Joan Ramon. Bueno, ja tenim aquí el primer gol del Barça. Ara, saps què podem fer aquí, no? En comptes d'analitzar el Barça, explicarem el gol. Expliquem el gol, vinga, l'expliquem aquí en directe, Ramon. Expliquem el gol. És a dir... Vinga, què ha passat, Ramon? Quina ha sigut la clau de la jugada? Tornem a fer un camp. Vinga, molt fi. Hòstia, mira d'en pissarra i la fas petita però de collons, hòstia. Aquí tenim el punt dels... El punt del límit, no? Que no es talli amb la tablet. Què passa aquí? Ho veiem clarament en aquesta jugada. Espera, hi ha corner pel Benfica, aquí... Estem improvisant, toca, pim-pam, pum... Corner del Benfica, la rematada i el gol. Doncs acaba de marcar el Benfica. Aquí el tens. Empat del Benfica... Otamendi de cap, no? Otamendi de cap. La pilota aturada, al final es parla molt del futbol. Ara analitzarem, ara també hem d'analitzar 2 gols ja. Minut 13, 2 gols, vaya escàndol. Bueno, el partit torna, diguéssim, a... Hòstia, i crec que és un rebot. És un rebot també, Crec que és un rebot que algú pentina i remata Otamendi. Sí, jo crec que el primer pal... No sé si el Barça o algú en final. Centro, primer pal... No, la Lewandowski cap enrere. No, sí, pentina Lewandowski cap enrere. La toca, Lewandowski aquí pentina i Otamendi llavors i Araujo llavors aquí es despista i Otamendi li guanya l'esquena i remata aquesta pilota al segon pal i Chesney la toca però cap a dins. L'alegria ens ha durat ben poc. Hòstia, ens passa molt aquest any que ens dura poc l'alegria en aquests partits. I al final sempre es diu la pilota aturada és molt important, doncs aquí ho tens. 1-1, 13. Anem a l'altre primer gol del Barça. Correcte, estàvem aquí. Llavors farem la línia al Benfica, bueno, a l'àrea, llavors el Benfica estava una mica situat així, una mica malament, llavors el Barça estava aquí en defensa de 4. Molt fi. Pilota aquí per Koundé, que el farem així la pilota. Molt fi. I aquí estava Koundé pressionat. Molt bé. A qui li dona Koundé? Koundé estava pressionat i llavors teníem aquí també el mig centre, però veiem aquí que hi ha un espai. Un espai a don Lamine. Un espai que és or per Lamine, no? Que està buit, o sigui, ningú pressiona aquest espai. Correcte. Què passa? Borrarem això perquè si no veurem res. Ui, perdó. No, al lateral s'ha esborrat. Es veu que l'art no era el nostre punt. Exacte, llavors, aquest és Lamine. Què fa Lamine? Explica què fa Lamine. Rep la bola, Lamine Yamal aquí, sol. Lamine rep la pilota sol, totalment sol. Molt fi. Florentino aquí tanca. Correcte. Però Lamine què passa? Ve a l'ajuda del lateral. Problema. Lamine el deixes amb espais. I fa el que vol. Fa el que vol. Llavors, Lamine entra per aquí, es troba amb Florentino, tac, el deixa al terra, cadira de rodes, tac. També aquí fa una cosa rara i Lamine segueix per aquí, bueno, Lamine ja està entrenant aquí, perdó per una mica. I què fa aquí Lamine? I llavors Lamine aquí, segons tu, perdoneu que a vegades ens caiem, però aquí a vegades és el futbol, no? El directe mana, que diuen. El directe mana. Llavors, aquí, segons tu, Lamine xuta... Fa un misto, Lamine.
Però, bueno, farem el que ha passat al final, que és un passe, i aquí arribava Rafinha totalment sol i remata molt fi. Evidentment, la línia defensiva en aquest punt ja estava aquí al darrere, però bueno, aquí no podem fer marxa. Però més o menys, si sobretot volem dir, no? Ens anem a motivar una mica. Què volem dir? La clau, no? La clave, no? Jo estic a putenyeta. La pissarrita d'Alessandro, no? Mira, ara s'està... Ara sí, pausa pel Ramadan. Sí, minut 14. Ramadan del Barça ho fan Lamine Yamal i Ansu Fati. I hi havia 3 jugadors del Benfica, que no, si, em sap greu però no sabria els noms, que són Però què fan aquí? Es fiquen de... A resar. Saps què és el Ramadà? Sí, home, sí que és el... Vale, doncs fins que no es fa de nit no poden menjar, porten tot el dia sense menjar. Llavors ara just s'ha fet de nit. I poden menjar... Bueno, ja no hi ha... O sigui, ja no em surt ara... L'atardecer en català, joder, no sé parlar català, tio. Després normal que diguin que el 15% dels joves parlen català només el 16. L'atardecer és... Hòstia, no ho sé, quin pilles, el capvespre. Capvespre, gràcies. Doncs clar, ja ha caigut el sol i per tant ja ha caigut la noche, que diria que poc que vedo. I llavors... doncs clar, ja poden, llavors normalment és el dàtil primer i després mengen una mica. Però tampoc, clar, poden menjar. Primer gol en 12 matxes d'Otamendi. Bueno, acabo amb això. Llavors, el que dèiem que la jugada clau, la part clau del gol del Barça és l'espai que se li deixa a la mina al principi de la jugada. No pots deixar-lo sol. No pots. Vols que analitzem ara... A veure, el gol de córner poc analitzem. Bueno, aquí Araujo per mi té més a fer. Araujo per la marca. Bueno, per la marca perquè... Perquè les pisten, correcte, però vull dir, aquí tens això, tens el córner, i aquí salten molts jugadors, molta merda. Podríem dir Facio Peina, no? Envia gol. És brutal. Has pintat o no? Vale. Llavors, la toca una mica Lewandowski sense voler. Per la marca Araujo. Per la marca una mica Araujo. La toca Stensna. Stensna. I cap a dins. I una al minut 16. Bueno, a partir d'aquí seguim retrasant el partit, aguantem aquí fins la primera part. Ve la pizarrita, no? Molt fi la pizarrita, Mira, aquí repetició el gol, Lamine, també et dic, deixa 2 al terra. Però el lateral has vist on va? El lateral se'n va a Cuenca. Deixa a 2 al terra d'on Lamine Yamal, és un escàndol de Déu, tio. No sé, no fotos del tap. Aquí no. Gràcies. Stensna. No, m'agrada molt el nom d'Stensna, Doncs, bueno, doncs res. Saps que es diu així, no? Sí. Per això li diuen Tec. Ah, sí, li diuen Tec? Quan no volen dir el nom, diuen Tec. Hòstia, mira portava anys dient-lo malament, el pobre Xesni. Li diem Xesni. I la gent li seguirem dient Xesni. Bernat Soler i Catalunya Ràdio, que són han de ser super... Pulcres, no? Hòstia, què hem dit, tio? Pulcres. No, aquí el català no es perd, tio. Per cert, m'encanta Valde, Per cert, si vols anem, jo ets tirant a temes. Novak. Ostres, Novak. Va caure amb l'últim pupilo de Nadal. Va caure amb... Com es diu? Amb Van de Sloop. Com es diu de nom? Robin? No. No sé què Van de Sloop. Bueno, sí, l'últim partit de Nadal que va caure a la Copa Davis Bueno, doncs va caure Novak també. Carlitos va guanyar i poques novetats. No sé, Carlitos ha jugat avui la matina, no sé què ha fet Carlitos. Jo no he llegit gaire, així que suposo que ha guanyat. Suposo que ha guanyat. Si no, és que ha guanyat. Però ara, per exemple, el següent gran... Indian Wells és 500 o 1000? 1000. Ara ve Indian Wells, ara ve Miami. Indian Wells on està? Indian Wells és US? Estats Units, correcte. Després ve Miami i després ja vindrà la ruta per Arcilla. Però una cosa, el Godó d'aquí quan? No deu ser gaire, aquí? El Godó és l'abril, crec, més o menys. És a dir, ara falta això, que tanquin Indian Wells i Miami i ja comencen a Arcilla, saps? Com que Arcilla? Terra batuda, cabrón. Terra batuda, perdona, Ramon, aquí una mica de... Si a més en castellà es diu tierra batida, no? De fet, no es diu Arcilla. Sí, jo dic Arcilla pel Catan. Com m'agrada molt el Catan, doncs mira. Hòstia, el Lamin, tio, com l'apreten. I de fet el Catan és Maó, no és Arcilla. Bueno, però ho diem malament. Fem castellanismes. Ho dius malament. I ens equivoquem, Ramon. Què anava a dir? Llavors què és? Godó, Madrid, Mónaco-Roma o Roma-Mónaco? Mónaco-Roma, no? Mónaco no. Montecarlo. Montecarlo no és Mónaco? Crec que no. Cabron. Sí, però ningú li diu Mónaco. Ja, bueno. Tu t'ho has inventat. Frenkie Pimpom, espera la jugada de Frenkie Pimpom. A l'últim és Roma, la conducció. Pimpom, el transportista per Lamin sol, la rematada de Lamin, segon pal i no arriba. Hòstia, aquesta sí que era bona. Aquesta sí que era bona, Era complicada. Sí, però aquest pal sí que anava amb intenció, veus? No com el del primer gol. Hòstia. Lewandowski es queixa, reclama una falta, no la piten, segueix queixant i treu la pilota. També et dic, m'esperava un 0-0 partit d'això i... El Benfica i la juga i Artrogolu. I a la contraatac, no, Artrogolu no és. Contra Pedri. Molt bé, Pedri, El Diesel. Que no se'm lesioni Pedri, tio, que tinc el míster. Era el fitxatge. Joder, el partit que no juga Isco falla amb un penal. Hagués fet 5 punts més. Hòstia, hem fet una jornada tots, Bueno, ahir vaig puntuar prou bé.
amb Crich i Joan Garcia. I quan es jugarà... jugarà... Chelsea que no fa un gran partit, no? I l'Osasuna i... El Barça. A veure on es juga, no? Si el Barça està bé a totes les competicions, jugarà l'última setmana de la Lliga. En sèrio? Estareu allà i esperarà que jugui Pedri, saps? I jo em caçador que no jugarà. Bueno, sí, perquè depèn, imagina, el Barça final de la Champions, el Barça ha guanyat la Lliga, rotarà com un cabron, llavors jugarà Casador i no Pedri. Correcte. Jo, Barrà... Que bé, que bona internada, Valde, nano. Joder, Valde, Arriba a l'àrea, Valde, és impapinable. I el gol. La rematada... Ha rematat malament Frenkie Pim-Pom. No, Dani Olm. T'ho dic, lo de Valde està sent un escàndol. Aquest tio cada cop està més encertat amb els passes i té una velocitat de creuer i d'acceleració espectacular, Aquests jugadors l'únic que els hi passa és si es trenquen. Com li ha passat la temporada passada, que va estar 3 mesos fora per això. Bueno, és que el Barça quin recanvi té, Gerard Martín. Bueno. Per jugar un partit a casa a la Lliga o per jugar 15 minuts o 10... Bueno, Barça bé, s'ha recuperat del gol, que hagués pogut fer mal, minut 20, i aquí estem. Però l'hem ficat també tot partit al seu lloc, Sí. Si l'hem ficat firmava minut 20 que seguís, o sigui, 1-1, 0-0... Ui, Lamin, se'n va Lamin. Bueno, se'n va Lamin. Li trava el canyo, ja està pirat. El City va tornar a perdre aquest fin contra el Nottingham Forest, que manté la tercera plaça, és fort-lo al Nottingham, Chelsea, aquest pas, queda molta lliga i a veure si el Nottingham aguanta. Però aquest pas o City o Chelsea es quedaran sense Champions, Bueno, I el United, has vist avui el United? Què ha passat? Van canviar de propietari, el propietari ara diu estem pagant jugadors que no tenen el nivell que es van fitxar i els estem sobrepagant. Com quins? I llavors explicava situacions, tipus, no he ficat casos, però explicava el cas de Sancho, que diu Sancho, ja no el tenim i a Sancho li estem pagant, o sigui, aquest estiu hem de pagar 17 milions de lliures del seu fitxatge, quan ja, en plan... El Dortmund. Està el Dortmund, el Sancho? Està el Chelsea, s'ha dit. Però saps què vull dir? Com ja no té... I deia... Bueno, és que diu el United... I deia que aquest estiu han de pagar 86 milions de lliures ara mateix ja, sense haver fet cap fitxatge, del que tenen pendent de pagos. Llavors, clar, deia una mica en plan el tema aquest de dir, hòstia... Ojo, el passe de Lewandowski, és bo! No. És bo! Ui, no ha arribat. Penal? No, falta. I llavors, el que deia deia això, hòstia, ja hem de pagar 86 milions de lliures sense realment haver fitxat ningú. Saps? O sigui, és un drama, són aquests equips monopolis que... S'han fitxat. Però no s'han fitxat. O sigui, no despilfarren, però no, vale, o sigui, sobrepaguen. Vale, però a mi els jugadors no em sembla que siguin mals jugadors. O sigui, Sancho, el Chelsea i el Dortmund l'any passat ho està fent de puta mare. Højlund, vale, paga 80 per ell no, però em sembla un davanter que, hòstia, el pots aprofitar. Qui més han pagat? Hòstia, no sé, van pagar el migcampista. Clar, és que fitxes a De Ligt o Mazraoui, que són bons jugadors, però els fas dolentíssims. Sí, no sé. Jo crec que... Antoni 100 milions. Antoni. Clar, és que Antoni si va als 60, doncs dius, però Antoni demostra que sap... O sigui, Antoni és boníssim. És boníssim, t'està demostrant el Betis. I no em diguis, no, el Betis o el United. O sigui, el Betis el mateix competeix... Hi ha un Betis United i el Betis igual guanya, saps què vull dir? En plan, el Betis competeix, vull dir... El Betis contra qui jugava a la Conference? Perquè clar, estem aquí pendents de veure si entren 5 equips... Vitoria Guimaraes, van quedar 2-2 i ara han d'anar a Guimaraes. No, i ara han d'anar a Guimaraes, crec. Ah, el camp del Betis. Crec que sí, i ara han d'anar a Guimaraes. No és partit fàcil. La Reial ha d'anar a Old Trafford amb un 1-1. Bueno, ja ho veurem. I és que amb la broma... És veritat que li troben bastant avantatge. I l'Atlètic contra? Va perdre 2-1 al camp de la Roma, ara se'n va més. Alitres complicades, Per això no, però el que et dic és que realment No, però l'Atlètic remuntarà, la màgia de Sant Mamés, ja veuràs. Jo crec que sí. Jo crec que remuntarà. Però dic que tant que es diu l'avantatge que té com la Lliga Espanyola respecte a l'italiana pel 5è, però també si ho penses a l'hora ara... Hòstia, Atlético Madrid se'n van fora. I d'aquests 3, hòstia, no porten eliminatòries molt favorables. De fet, són 2 empats que vas a camp contrari i una derrota que sí que jugues a casa teva. No. Si els equips aquests cauen tots, Espanya perdria la 5a plaça aquesta que ens donen de cara l'any vinent. Que clar, que deien que podia haver una carambola que fins i tot al desè podia entrar a la Conference. Era una fumada màxima. Era una fumada històrica, però bueno, talec. Però és que ara com està la Lliga, com ho estan mirant avui, dic, quart Bilbao, ja deixo els 3 fora, quart està l'Atlètic de Bilbao, 5è el Villarreal, ara el Betis, està com a 7 punts encara l'Atlètic Club, està com a 7 punts l'Atlètic Club, però clar, ara amb els fitxatges i tal, el Betis vol apretar per anar a Champions, jo crec que no els hi donarà, estan a 7 punts o 8, o sigui, encara l'Atlètic té molta diferència amb ells, però bueno... És que l'Atlètic i el Villarreal estan fent bona feina. Però sí, i el Betis ara porta molts partits que està fatal i ara amb els fitxatges i tal, molt bé. Bueno, i quan tornin lo Celso i tal, ojo també. Jo no sé què dir-te si això millor... O sigui, per mi Isco i lo Celso són bastant... Em sembla una mica incompatibles. Ja.
O sigui, tenen més el mateix mig centre ofensiu, totes les pilotes volen que passi per ells. Ja, tenen aquest perfil una mica solapen. Bueno, aquí a Pellegrini ha donat amb la tecla. El ingeniero, al final. El ingeniero. Amb Johnny Cardoso, inclusive, no? Marroca Junquer. Marroca Junquer. Altimira. Sergi, correcte, el català Sergi Altimira, no? És català aquest tio, sí. I, bueno, saps la història de Sergi Altimira? A mi me l'han explicat. Quin és Sergi Altimira estava... Quin equip estava? No sé, li paga la clàusula al Getafe al Betis perquè Ramon Planes li paga la clàusula. Vale. I Ramon Planes fitxa pel Betis. Saps qui és Ramon Planes, no? El sí, esportiu? Sí. Que de fet és el que porta Pedri al Barça. I Ramon Planes... O sigui, a principi d'estiu paga la clàusula pel Getafe i a finals d'estiu acaba el mercat, fitxa pel Betis i paga la clàusula del Getafe. Vale. Llavors el tio aquest va aconseguir que Altimira passés amb només un estiu, semblaria com el seu representant o així, de cobrar pues, molt poc, a de sobte està cobrant un sou, bueno, tampoc no deu ser els més baixos del Betis, però ja cobrar un sou i jugar més i tal. Llavors és la jugada aquesta... Com has dit Pedri, quin escàndol! Que Ramon Planes li ha com fet molt bé, en aquest sentit. Hòstia, recupera molt bé el Barça, tio. Bueno, una mica la pressió Trasperpia, no? Que s'havia perdut. És un escàndol, tio. Jo trobo el Barça que està sent una mica anàrquic avui jugant, no sé si ho veus. Si no té la pausa aquesta, és molt vertical d'inici, que està bé, bueno, però crec que alhora... No volen, com es diu, no volen jugar, no volen, com es diu el verb aquest que ens agrada tant, no volen rotllo la ruleta, saps? No volen... Ja, però vull dir, tenir una mica de jo... Saps el que dic o no? Sí, però dic de jo... No volen, però com es diu la paraula? No volen... Tio, quan fas una inversió i estàs una mica pendent de les coses, que ho fas a vegades en funció de tal, no vull... Hòstia, no em surt el verb, tio. Saps el que vull dir o no? Don Ramon. No ho saps? No sé, directius. Però què et deu dir jo? No volen hipotetitzar, no volen... Bueno, no em surt la paraula, tio, ara. Bueno, pues això, que volen anar a guanyar el partit. Ojo, la rematada al centre, res. Ja, però jo el que et dic és, hòstia, una mica toca, no? De Young Perry... De toca, Daniel no? Monse, per lo que és la filosofia Barça, o sigui, per exemple... Què li farà Lamin? Què li farà? Ui, Lamin, el trenca. El trenca Lamin. Oh! Quin golaç de Lamin! Hòstia, me cago en Déu! Perdoneu. Jo, la meva cara deu ser de flipat. Hòstia, punyetera. Tio, pensaves anar a fora, Vaya golaç de Lamin, tio. Però la Lliga, em foten els que la Lliga no ho marca, això. A la Lliga, des que jo l'he fitxat, quants partits m'ha marcat? Ni un. Vaya golaç de Lamin Yamal, nano. El Yamal, ojo la jugada. I came from Canada. From your jersey. Mira, la jugada és preciosa, Mira, està ballant amb Valde. L'haureu vist tots. Està ballant amb Valde. Ara l'hauran vist ja 6 vegades repetides. És un centre que Lamin, el tio corre fins aquí per arribar, trenca el lateral i sembla que la vol centrar. És un centre xut, jo crec, no? És un xut directe, cabron. Tu és un xut directe? Sí, ara veuràs. Hòstia, quin escàndol, tio. Mira, aquí trenca el lateral. Hòstia, amb els dos peus el trenca, I és com una picareta. Bueno, és el típic gol així, no? Messi a vegades el del Betis que li fot així a Vaselina, no és igual, saps? Però no és un xut, això. Per mi és com un centre. Tu creus? És un centre picada. És un centre amb picareta. Va molt baix, per ser un centre. Tio, doncs no els típics passes que filtra Lamin o filtra Pedri pel que algú el remati, però la bola se'n va directe a la porteria. Sí, no, però és un golaç, evidentment. És un golaç de Lamin Yamal a l'abast de pocs, Enviem 41. Hòstia, quin golaç, nano. Bueno, està clar que la moment l'hora del partit és Lamin Yamal. És el que ha produït els dos gols. Un gol i una assistència. Vaya escàndol, nano. Mora meva. Ara tothom... Este tío sí és balón de oro, no? No, este tío sí és Messi, es pot dir ja. Lamin Yamal ja té cara de Messi, tio. Hòstia. És que jo de Messi no ho he vist, això. És un centre picada. Cabron, com que Messi no ho has vist? Però... Jo de Messi no ho he vist. Tio, és un centre barra picareta. O sigui, no és ni un xut, ni un centre xut. Posa't vídeo de los 700 goles de Messi, estic segur que hi ha un que és similar a això. Però que la pica una mica, Ramon. És un centre picat amb rosca impapinable. Ojo ara, Ara no fem el burro i corren un altre cop. No fem el burro i ens el torni a clavar al Benfica, perquè ha durat poc l'energia, de l'alegria abans. Vinga, anem un 2-1, hem jugat bé, hem respost bé amb el 1-1, no fem el burro ara. No fem el burro. Que ens torni l'Argeutamendi i arribem tranquils la mitja part amb un 2-1, que ja dic que tot el firmava, Estàvem aquí amb un 1-0 per sobre del firmo. Ojo al córner, mirem el córner tranquil·lament, don Ramon, i que no passi res. És una mica del Barça que en atac són molt bons, si ho fa molt bé, però després també en defensa encara us està costant, Bueno, a veure, està clar, en atac tenen una pólvora, tio, és un trident que està en una forma espectacular, tots. Ojo al centre, i bé, ara agafes... Com era? Stensna, ¿no? Stensna. Es muy fácil hacerlo en casa contra el Benfica. Quiero ver a este tío. Bueno, Ramon, no comencis ja amb el populisme, tio,
El populisme. Però és que vaig a veure que hi havia un vídeo al Chiringuito que deien ¿Quién se merece el Balón de Oro ahora? I Roncero diu Mo Salah, que és veritat, està fent un temporador. Mo Salah. Diu Mo Salah? Però fa gràcia que si Roncero diu Mo Salah i qui és l'altre? No. I José Luis Sánchez o alguna cosa així diuen Mo Salah, vol dir que no poden dir ningú del Madrid perquè si no dirien Mbappé. I llavors és com... Però aquest any el Barça t'haig de dir que per mi la mina ara perquè tot el que ha fet, però Rafinha i Pedri també estan fent números, eh? Sí, no. Tu, per exemple, si haguessis donat la pilota d'or a un jugador del Barça... Ojo Lamine, Ojo Lamine, s'emporta Lamine. És que Lamine està... Que ara mateix no et puc dir perquè Lamine va... Veus, aquí és quan li falla, dóna-la abans, tio. Tens tot l'espai, dóna-la. Aquí la donava Valde. Messi aquí obria Jordi Alba. Això ho feia bé, clar, o sigui, el tio aquí et trenca una conducció, o sigui, perd la bola aquí, la recupera aquí, et trenca una conducció de 4 homes que estan aquí, i quan t'arriba ja pràcticament a l'àrea que té el passe aquí, que estan dos sols, el migcampista i lateral la perd. Aquí li falta aquest passe final al pobre Lamine, tio, que no... Però també crec que Lamine, tota la seva vida ha jugat tan superior a categories inferiors. Té 17 anys, pensa que està juvenil. No, és que és un tio que està... Hòstia, espera, m'he arreglat aquí el puntet. No, perdó. Està aquí... És un tio que va sobrat i es veu i es demostra en molts moments del partit, que té passe i el tio se la vol xupar, està clar. Però hòstia, si vols ser dels millors, tio, ojo aquí el trencament de Pavlidis, recupera Falta? No, home, no. Vale. Recupera impapinable Ronald. Ronald, mira, pues la línia no la portarà molt bé i la sortida de bola tampoc. Però l'1 contra 1, no? És un escàndol, eh? Vull dir, no li guanya ni Cristo, aquest tio. Florentino, Luis, falta. Bueno, 1031, tranquil·lets, Don Ramon, no? I poca història més, la veritat. Poca història més. S'ha de dir que no m'ho esperava que el Barça estigués tan fi en Lliga, també. Vull dir, recuperant-li 7 punts al Madrid, ara té un... No, és un toro, tio. Pot estar més 3 del Madrid... I també et dic, estem veient ja un Mbappé, ja ho vam dir fa unes setmanes, ja fa un mes, però que aquest nou any, hòstia, veiem un Mbappé molt fi. Sí, però la porta uns... Em callo la boca perquè demà ens fotrà... Bueno, ens fotrà com si fos de l'Atlètic, però vull dir, és que no sé, com vaig estar mal fer el cap de setmana i tal... El vas transformar una mica, no? No, en plan, vaig veure molt el que volen, en plan, volen guanyar ja l'Atlètic i el Madrid. Pensa que 2 Champions, 2 eliminats... La final i 2 finals i l'eliminatòria també... És dur, això. O sigui, no han guanyat encara mai el Madrid en Champions, diguéssim. Bueno, i va ser injust, perquè la Champions que perd per mi és un fort joc de Ramos... No, exacte, per mi aquella és més... injusta que la dècima fa molt mal perquè et marca el 93. La dècima fa molt mal. Tio, a Pedri l'estan cascant avui, A Pedri l'estan cascant i ho hauria de veure ja Marciniak, Clar, Marciniak no... Mira, Pedri el terra. Marciniak pita demà. Què tu m'has diu? No sé. Deixa'm el teu cosa. Això és targeta, àrbit. Deixa'm que vull... Mira, nombres míticos de árbitros, per comentar alguna jugada així. Però vols comentar el fora de joc ara? Jo també, a vegades, tio, no celebres un gol... Ens podem que són un spoiler aquí amb això, No, tranqui. Sí, me'l faig jo, tio, ho sento. Vale. Mentre no el canvis aquí en directe, Ramon, en diferit, don Ramon. Què anava a dir? No, però, tio, no et passa tu que ara a vegades hi ha jugades que com veus que potser és fora de joc no el celebres tant perquè dius que me l'anul·laran i després no és gol. És un bon meló. Clar, François Letessier. Puf, ni idea. Clar, tot el tema aquest del VAR ha fet que jo crec que reduïm expectatives per no patir quan ens donen un gol, saps? Llavors, com el primer gol era un passe una mica estrany de Lamine, ja podíem haver que era fora de joc i no podia disfrutar un gol com el disfrutaves abans, és veritat. Clar, és que ara només pots disfrutar un gol per xut directe, falta Valde. Hòstia, tio, i pitaràs targeta o no? Com es deia? L'Etoile? Com es deia l'àrbit? L'Etoile? Mare meva, tio, ens estan cascant aquests del Benfica. Espera. Aquests portuguesos ens estan cascant, aquests malparits, Letessier. És una picada centre a la mina espectacular, tio. Sí, estic dubtes també, com dius tu. És que és un xut raro, tio. És que és un centre, o sigui... Uah. Et dic noms a veure si et sonen o no, vale? Els que no em sonen a mi te'ls diré perquè no et sonaran. Va, Ramon, fot-li. Joder, no em conec. Pedro Proenza, no et sona a mi, sí, tio. Pedro Proenza, eres molt mític, però és de fa ja uns anys. Hòstia, cosina estable, Borrós, que collons has fotut ja? És culpa teva, no és culpa meva, és culpa del teu internet. Pues tanca no, aquesta merda. Tranqui. Diu... Hem perdut qualitat, tio. Ara torna, tranqui. Cabron, aquest sí que et sona, Clemente Urpán. Sí, aquest sí. Clemente Urpán, aquest és mític, que és com l'àrbitre. Has entrat aquí i estem perdent connexió. No, trec els datos i ja està, gastam una mica amb els teus ara. No. És clar, cabró.
No ho treguis, tio, que volem mirar. Mira, ara ja va. Clement Turpin, m'he quedat amb les ganes. Clement Turpin. El següent capítol, el següent dia fem un quiz d'àrbitres, si vols. Vale, et ficaré fotos i m'has de dir l'àrbitre. Buah, cagar líquid. Teníem un altre quiz pensat per tu avui, però ni el deixarem per més endavant. Ojo, la galopada de Pedri. Avui no farem quiz, perquè quan acabem això ens anem directe. Ens anem directe, perquè no veurem si és la segona part. Te'l puc començar a fer ara. Si el vols tirar així, és així de pensar ràpid i tal. Canvi de botes. És Florent Turpin? No. Clamant, no? Això, Clamant. Clamant. Entre Estesna, Clamant Turpin i... No, és que Magí no sé volar. I Alan Saint-Maximin, no? Sant Massimo. Bon delanter, aquell, Però carisma aura total, Amb la diadema... Oh, que fi. Era aura total. A més, crec que la diadema... Podríem dir que era el de meme de aura... No, clar, però l'aura seria... No, era Alan Saint-Maximin... aura fauna, no? Estàs malalt. Jo no entro en aquests... Aquell clip era bo, Ramon. Jo em vaig fora d'aquestes coses, no? Bueno, doncs no sé què m'estàs dient ja. El Barça toca, El Barça toca amb molt de gust, Bueno, sí, Pedri vaya malo l'ha enviat. És un equip que ja ho diuen, té el 8 que és Iniesta, que ara em deixes Pedri, té un trident que fa por i bueno, que és un equip que ja et dic. Però el 8 Iniesta... El 8 Iniesta és la recomanació de Pedri. Però Dani Olmo no és Xavi, saps? O sigui, no pots comparar, I De Jong no em sembla un Busquets, De Jong per la posició. Però què l'ha de passar? No estàs d'acord amb mi que tenia un de sol i l'has de passar? Sí, però la que he intentat era preciosa. Sí. Et trec els datos. Aguanta tu 10 minuts, tio. Paga lo que debes, cabrón. Cabrón, paga... Pues llavors deixa mirar-lo als àrbitres mentrestant. Vale, però et desconnecto. Clamant Turpin, ara pararà. Tira 10 minuts amb els teus datos. Ramon, que no et passarà res, nano. Que si no també jo aquí em cobraran aquí la de quartos. Bueno, ets tu el teu Barça, Jo crec que en tinc 10 aquí. Clamant Turpin, vinga, segueix amb Turpin. T'ha agradat, al final? No, és que a mi s'ha dit que aquest accent francès m'agrada, saps? Jo no, adéu. No t'agrada? No, crec que mira Lamin. Això no sé què collons. Mike Dean? No et sona, no? Out. Bueno, Clement Turpin... Mike Dean. Jo conec un tal que es diu James Dean. Saps qui és James Dean? Clement Turpin és molt mític, Saps qui és James Dean o no? No. Bueno, a mi no ho expliquem perquè no sancionarien. Estàs malalt, que tampoc sé qui és. Tio, s'ha dit que els àrbitres ja han passat en una segona fase. Néstor Pitana és mític de... Cabrón, aquest sí. Out. És mític de l'Argentina, com pita l'Argentina, que va veure el show aquell... Tenim un insecte aquí, Ramon, ens acompanya. Néstor Pitana. Ens acompanya un insecte, Ramon. Tio, va pitar la final, d'això em sona, va pitar la final del Mundial de Croàcia. No et sona? Sí. Mundial de Croàcia, el 18? No, o sigui, la final, sí, França-Croàcia. No et sona? En sèrio, no? No em sona aquest. Aquest sí que et sona, no? A veure... Bjorn Kuipers. Sí, mític. Kuipers és mític, tio. Kuipers. No confondre amb Víctor Kuipers. Que és un mític, I Víctor Cooper, l'entrenador. Quin entrenador? Tio, el mític. No es diu Víctor. Ojo, el noruec, que li tira l'eslàlom a... Res. Pareix que no sabem els noms i diem... Bueno, Artrokoglu, sí. Hòstia, és mític, no me'n recordava ja de Kuipers. És molt mític, Marciniak. Com es diu? Simon. Marciniak i pitarà demà. Ui, la paret amb la mi, que fina! Que fina! Oh, se l'han portat amb el paret. Però si fixes, mai els mítics no són molt... No. Anglès, bueno, anglès és que però espanyol de... S'han portat els noms, tio, ja no eres tan abans. No, però Marciniak, Hòstia, tio, no conec a ningú, tio. Howard Webb, aquest és mítiquíssim. Però aquest estarà actiu encara? No, això són mítics. Ara mira actius, Howard Webb. Olmo ha dat una... Després tens els mítics d'Aitekin, Obrebot, el Saig... Ojo! Hòstia, 2-2! Al pal! El xut al pal, fora de joc. Després tens els mítics Obrebot, no? Com va dir... Clotenburg, no sé què per... Obrebot és un mític. Era Pavlidis, Sí, però Obrebot, per exemple, no és mític com Marciniak. Obrebot és per l'escàndol aquell. Que Marca li va fer una entrevista 15 años después nos vamos a Noruega a hablar con Obrebot. Ah, sí? No l'he vist. I què diu Obrebot? Ara t'ho llegeixo. Hòstia, Sakir, aquest és mític. És que mires la foto i dius és mític. Sakir, ara anem a veure. Clattenburg, el que deies tu, Ramon. Marc Clattenburg. Hòstia, tio. Antonio Mateu Laoz, top 7 de mítics. Top 7 de Antonio... Hòstia, que brutal. Bueno, Mateu Laoz, tio, és una proeza, tio. Ojo, Lamin. Ho pareu Lamin i li roben la pilota. Li roben la carrera. Hòstia, Mike Dean el fiquen molt a dalt. És que Mike Dean és molt mític. Mike Dean em sona de res. I el primer Pierluigi. Qui és Pierluigi? Colina. Out. No sé qui és aquest, tio. Cabron. Aquest és italià, tu vols dir un altre italià. Com no saps qui és... Orsato també és mític, però... Com saps qui és Colina? Ah, sí, de cara sí. Ojo! No.
El passe d'Iñigo era molt fi, però no ha arribat... Molt bé, la recuperació impapinable, tio. La recuperació t'espero del Barça és un escàndol, Creus que el millor espanyol podria guanyar des del pitjor Barça? Futbol, en un partit pot passar tantes coses que jo considero que el millor espanyol no va guanyar el pitjor Madrid. Un mediocre Madrid, però no era el pitjor. Correcte. Llavors... La pregunta és qui és el millor espanyol, no? Podríem dir el millor Joan Garcia parant-ho tot? Bueno. Clar, si Joan Garcia t'ho farà tot, òbviament ja no encaixes, no? És que Joan Garcia és un escàndol, Ben de fantasy. De manual, Buah! El sombrerito de Dani Olm, que preciós. Vas veure el partit ahir? Ojo! El passe de Pedri és bo! Ai, el remat és Vas veure el partit ahir? Que feien per de l'Espanyol? No, no el vaig veure ahir. Feien per obert. Estava fent feina, tio, jo no el vaig veure. Sí, el feien per Gol TV. I per Esport No el 3. vaig veure. Molt fi el gol de Jofre Carreras, Mira el sombrerito. Preciós, Però reisquen molt, no trobo els jugadors. La minsa que canviat les botes. El camp està mullat, no? Ah, és xut de Rafinha. Hòstia, els núvols, tio. Mira, Torna a recuperar el Barça. Ojo! Claro! L'Evan! Vaya parada. Pues ha tingut el tercer el Barça. S'ha fet una mica de nit, no, ja? Ha tingut el tercer el Barça. No sé. Hòstia. Ara veurem la repetició, però a mi m'ha semblat una mica molt bona passada molt la recuperació. Sí. I Lewandowski després que s'ha dormit una Hem tingut mica. el tercer, Se l'ha canviat a l'esquerra, a la dreta, a l'esquerra i no ha acabat això. Ojo I ara... al Benfica, La rematada... I la treu Iñigo, no és? Ara veurem si posa la hem tingut repetició. hem tingut el tercer, Recuperació tio. molt bona del Barça, com comentàvem, i després Sí. el passe de Dani Olmo, però... A veure... Sí, està sol. Veus, però aquí fa com... Ai, un toc més... Ah, jo crec que aquí fa un toc més del que ha de fer, saps? De primers, aquí, pum, barraca. Barraca. Això... I és raro Barraca. perquè Lewandowski és el típic davanter aquest. Hòstia, que, pues, pum. tio, era la més clara del Barça en tot el partit, aquesta, Perquè mira, els dos gols han sigut difícils. Vull dir, el remat... Xeledrup. Hòstia, aquest costa pronunciar-ho, també. Sí, però aquest és top, Sí, aquest és fi. M'agradaria veure a Di Maria. Florentino Luis. Va amb el 61, pot tenir més carisma? Di Maria. O amb el 6, no, Florentino. Ojo! Ojo amb l'Enfica aquí, Uf, que Valde, impapinable, Ho tio. fem molt bé, Valde, perquè està sobre la banda. Impapinable, i ojo, és un 4 contra 3, vamos! Sobre el Barça, Valde condueix, vinga, va. Te'l narro en directe, Ramon. Ojo, el remat, Rafinha, gol! El tercer del Barça, ara sí! Rafinha és un escàndol. A la Lliga no marca, però qui tela també el tio, Fora de joc? Ah, l'anul·la! No, anul·lat. Hòstia, cago en dena. Quan és fora de joc, Falta. tio? Clar, o sigui, de Rafinha. A veure. O és gol de Rafinha o falta sobre Valde? No, no és fora de joc. Què Jo va? crec No, que l'ombro mira el tanca, peu. Ja, jo crec que no, No, si l'anul·la és per falta. Tu creus que és fora de joc? Per mi no. Jo crec que tampoc, Si l'anul·la és falta. No, no. Clar, o sigui, ell ha pitat falta perquè la línia l'ha dit fora de joc. Llavors, estic segur que si no és falta, pitarà... Què falta? Ha de ser gol. Clar, però si és fora de joc, haurà de pitar falta. Clar. El semiautomàtic. Ara sortim de dubtes amb el semiautomàtic. Per mi, jo els fora de joc Però els és acostumo a això, veure bé. No és fora de joc. Veus això? Si no que sent fora de joc, és a dir, tu has celebrat el gol. Per res. No, tu has celebrat el gol, ara no l'has celebrat i ara potser et diuen l'has de tornar a celebrar. Pues no celebro, no celebraré. clar. Home, lògicament m'alegraré, però... Per mi no és fora de joc, Mira, però també i el dic que protestar... no jugaria als quarts en cas de passar. Vale, bona dada, Ramon. Jo sempre exclamar les dades. Va, que amb un 3-1 ens anem molt tranquils al descans, tio. Un 3-1 ens anem molt tranquil·lets al descans, Estaria molt fent. Però és això. O sigui, no pot ser lo del fora de joc, no fora de joc, ara esperant a veure què fa el tio per mi no ho és, per mi el central... Que era Lecron? Anem a avançar-nos què passa a la jugada. Per mi... Mira, bar, gol. Gol, t'ho havia dit, gol, Però ara és una puta merda per tu celebrar-lo. Bueno, tio, no passa res. No passa res ja. Això, tio. Clar, què passa aquí? És una contra al Barça, condueix Valde des d'aquí, des de la defensa... Per cert, deixa'm dir aquí que aquí el del Benfica quan roba la pilota de Valde està sol, o sigui, Està té, sol. no, aquí té un passe sol i arriba molt bé Valde, si no, Correcte. potser estaríem parlant del 2-2, qui Arriba sap. molt bé Valde sobre... Sí, després de la jugada de Lewandowski ha sigut aquesta jugada, de veritat. Sobre molt bé el Barça, aquí té el passe a Rafinha, que hi ha un fora de joc, que era el possible dubte, que per mi el trenca al central del mig. Els defenses els has de fer diferent als atacants. Bueno, és igual, ja... la gent ja m'entén a casa. Xut creuat impapinable, la rematada i el gol. I no pot fer res, Drúbic. Com es diu? Digue'm bé, Trúpic? Drubin no és? O Trubin? Hòstia, Rafinha, tio, quin escàndol. Porta no sé quants gols, tio, ja. Què fots amb... Ah, treus les dades? Tio, no podem mirar el partit, llavors. Hòstia, és que pensava que estava... Pensava que estava compartint amb el del curro. I... Ara he palmat. Unes quantes dades. Bé, si no podem tancar aquí ja, Ara, com vulguis. Que no crec que vagi gaire. S'ha parat el futbol ara mateix. S'ha parat el futbol, Ramon.
es podria seguir el capítol, ha estat un capítol diferent, hem fet un punt més holístic, no? Aquí veiem tot el partit, una mica l'actualització setmanal d'aquestes 2 últimes setmanes on hem pogut estar. I res, molt tranquils amb aquest Barça, que en principi si tot va bé s'aniria 3-1 al descans, amb tranquil·litat. Necessitaria 3 gols amb el Benfica per anar a la pròrroga, per tant tot apunta que partit plàcid de cara al Barça i que no fem el burro d'aquesta segona part, no? Però bueno, esperem que tota la gent que està mirant el vídeo ara ja puguem estar celebrant que estem a quarts de final contra... Què creus, Lilo o Dortmund? Hòstia, és que són uns quarts bastant fàcils, És que el Barça tenia un camí fins a semis, veurem què passa. Bastant fàcil, Però avui... Quarts i Lille, Buf, ojo, A veure, en principi serà el Dortmund, en principi, és que és un Però si guanya el Lille a l'anada 0-1, no? Com va quedar l'anada? No, van empatar, crec. Però és que és un Dortmund que està molt fluix, vull dir, és que... Estàs segur? Crec que sí. Bueno, has tancat el futbol, no? No, bueno, ara te'l fico sols. És que vull mirar-lo al Lille. Juguen demà o avui? No ho sé, a veure... Demà. Juguen demà... Jo crec que van empatar, no? Si no em confonc, 1-1. Sí. Sí, però juguen a França, Juguen a França, però és que si passa el Lille quan va a la Lliga Francesa? És que no va ni segon ni res. El Lille, tio... El Lille va... A veure... El Lille va cinquè, tio, a la Lliga Francesa. Bueno, ja que va cinquè... El Borussia va setè o així, o sigui... Va cinquè a 5 del segon, Però mira el Borussia a la Bundes, encara va pitjor. Per això et dic, que són dos rivals a priori bastant plàcids. Van descens, tio, el Borussia. Per darrere aquí? Del Friburgo, Mainz, que va tercer... Hòstia, no ho sé, tio, no ho sé. Vinga, va, acabem aquesta... Quants ha afegit? Ha afegit 3. Vinga, va, acabem aquesta primera part tranquil·lets, que el Barça toqui, que el Barça domini... Però és això, d'un possible gol de Lewandowski, com és el futbol, d'un gol cantat, et munten la contra que quasi marca el Benfica i te la perdonen, i torna a muntar una contra el Barça, i es demostra que Valde pren la decisió correcta, i Rafinha està impepinable a la Champions, tio. Ja està, ara ja et dic, partit de dominar i plàcid pel Barça 3-1, és que era immillorable, jo t'he dit abans del partit, et firmava marxar d'un, però si em dic, mira, si marxem de 2, doncs perfecte. Doncs això. I ja està. I a partir d'aquí a controlar la segona part, a tocar la bola i dormir el partit. I que sigui un partit avorrit, no, Ramon? Perquè com estem al cotxe tampoc l'acabem de veure gaire. Que ve Dani Olm. Que fi. Falta? És un Barça que genera bastant, tio, I sota les comandes de Pedri, tio, Barça fi. 50 segons i s'acabarà. Deixarem aquest podcast número 16 aquí, amb aquest directe al Barça, esperant ja estar ja als quarts a Nyom, no, Ramon? Mític Nyom. Ojo, la jugada de Koundé. Ui, la ruleta fallida de Lamine. No se'n cansa el tio, No se'n cansa Lamine. Ojo! I et tira una ruleta el tio, I et tira un... com es diu? Ha fet un centre de Ramona. Centre de Rabona de Lamine, demana... Rabona, no? Demana perdó el tio. Sí, 361 de Florentino. Això és falta, tio. No he xutat a Dani Olm. Per què dius Dani Olm? Res, perquè el pare del Guiu li diu Olm i em fa gràcia. Li diu Dani Olm. Doncs tira l'última al Benfica. Sí, és l'àrbitre. Estem ja a temps complet. I no és l'àrbitre. S'acaba la primera part. Deixem aquí, no, Ramon, aquest episodi número 16. Així és. Episodi diferent, episodi on hem comentat bastant tot el que és aquesta jornada amb aquest directe de la Champions. I si tot va bé ens veiem la setmana que ve, Ramon, no? Ens veiem la setmana que ve amb un nou episodi. Ara a veure què ha semblat aquest d'aquí. Una horeta, Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Adéu.